Tinc el plaer. Bueno, ja està, ja me l'han passat. Tenim aquí a Valtònyc al directe. És un plaer per nosaltres tenir-te aquí al directe. Benvingut, què tal estàs? Ah, no se't sent. Estàs mutejat, perdona. No et sentim, eh? Ara? Ai, problemes, sempre de... Sí, però això és típic, sempre ens passa alguna cosa. A mi el primer, així que jo no puc parlar. No el sentim. Sí, se'l veu que està preocupat per l'àudio. Vale, ara l'hem tret de pantalla, però en res tornem amb ell. Em sentit? Ara sí? Ara sí? Màgia. Perfecte. Bueno, Doncs... soc informàtic i per això no condit el pànic. Doncs ara sí que sí, tenim el plaer de tenir amb nosaltres a Valtònyc al directe. Portem aquí a figures públiques, a persones rellevants de la llengua catalana i que a sobre estiguin o vinculades amb el món gaming o que almenys ho siguin o que els hi faci gràcia passar per aquí al directe. I bueno, tenim aquí, per a qui no et conegui, que dubto que algú no et conegui, presenta qui és Valtònyc. Bueno, pues jo sóc en Josep, tenc 27 anys i visc a Brussel·les des de fa 4 anys. De professió sóc programador, desenvolupador i de web i bueno, pues res, des de que tenc 7 anys soc jugador, soc gamer i res, soc molt content d'estar aquí amb vosaltres. A veure, explica'ns una mica quina és la teva situació actual, Valtònyc. A veure, ens dius que ets programador, entenc que treballes d'això i a part tens altres ocupacions relacionades amb el món social, com els que et seguim doncs ja coneixem. Explica'ns una mica. No, la veritat que el meu únic ofici és programador, soc desenvolupador de codi. Actualment també estic estudiant, perquè això de ser programador és una cosa que sempre has d'estar aprenent i fent cursos i tal. Vaig començar a programar en Python fa uns 2 anys i mig i ara pues, he passat a JavaScript i res, estic estudiant. I després, pues, la meva situació personal, pues, bueno, estic aquí exiliat perquè vaig fer una cançó contra el rei i vaig ser condemnat a 4 anys de presó i per no anar a la presó perquè trobava que no hi havia d'anar perquè no era just i per voler fer front a la injustícia espanyola pues, vaig decidir marxar a l'exili per posar pues, el meu cas en mans dels drets fonamentals i el meu cas en mans de tothom i poder-ne treure un profit col·lectiu. Donada aquesta situació, tampoc volíem parlar del tema per no posar sang a la ferida, però com estàs tu actualment en aquesta situació? Com ho portes? Al final, mentalment, o sigui, això és dur. Què fas per a esvair-te de tota aquesta situació? Pues molt d'esport. Ara mateix, quan veig, venc de jugar a pàdel. Jugo a pàdel 2 o 3 vegades a la setmana i després els altres dies que no jugo a pàdel vaig anar al gimnàs i bueno, també pues, amb molta paciència i sapiguent veure pues, el costat positiu de les coses i intent també pues, sentir-me agraït perquè podria estar pitjor i bueno, cada dia pues, és això, a vegades pues, te toca viure això i és el paper que te toca viure en aquest teatre i l'has d'afrontar. I ja està, jo pues, tenc sort perquè soc jove, pues, vaig arribar aquí a l'exili amb 24 anys i pues, d'aquesta desgràcia se pot dir que n'he fet una oportunitat, ara pues, he après 2 idiomes més, que els xerro bastant bé, he fet amics aquí que més que amics són família, tenc una feina que està bé, jo sempre havia fet feina a una fruiteria i havia estudiat informàtica i, bueno, pues, degut a la precarització laboral que hi ha a l'estat espanyol, pues, no havia pogut exercir d'informàtic perquè els sous eren molt baixos. I pues, fer feina a una fruiteria, fent les hores extres que podia i així sortir endavant. I aquí, pues, finalment, sí que puc treballar de lo meu i me sento agraït. Per això, se tracta d'un pot de veure les coses, el costat positiu de les coses. I després, perquè un picot a la setmana, pues, me puc pegar un bici, també. Quan ens van informar que vindries aquí, a mi em va venir al cap una pregunta
és, bueno, la censura està molt relacionada amb el món de la música, no? Casos com el Teo, Pablo Hasél, i n'hi ha hagut molts més. Creus que aquest tipus de censura en algun moment podria arribar a passar a Twitch amb gent que faci directes donant opinions sobre temes que puguin no agradar-li a segons qui? Segurament ja us ha arribat, perquè la pitjor de censura de totes és l'autocensura, i estic seguríssim que el seient que fa streaming s'ha enterat del meu cas, s'ha enterat del cas d'en Pablo Hasél, i ja va alerta de donar opinions polítiques, de fer segons quin comentari, de fer segons quines expressions, perquè té por a tenir represàlies i repressió jurídica. Per tant, la repressió ja ha arribat a Twitch. I segur que molta gent faria segons quin comentari sobre la monarquia, sobre polítics, sobre justícia, i no les fa. Que Twitch arribi, no ho sé, perquè crec que és una plataforma americana, si no convé, i Amèrica, que estan bastant locos, hi ha més llibertat que aquí. Sí. Sí, la veritat és que sí. Al final, sí, nosaltres mateixos, quan comentem, hi ha vegades que nosaltres mateixos no volem dir per fer mal a algú que no està al mateix nivell, però sí que al final és el que dius. Sí que arriba, però d'una forma molt diferent. I canviant completament de tema, ens has comentat que ets gamer des de fa molt. A quins videojocs has jugat? Conta'ns tu la teva carrera amb els videojocs i tot. Pues mira, la meva desgràcia va ser quan varen obrir un ciber en el meu poble, quan jo tenia 7 anys, i això va ser la meva desgràcia perquè ho vaig deixar tot. Vaig deixar futbol, vaig deixar quasi d'estudiar, i em vaig viciar molt i vaig començar jugant en el Half-Life, el Counter-Strike 1.3. L'any 2004-2005, i la veritat és que segueixo jugant en el Counter-Strike, no m'he canviat de lloc. De fet, la meva germana me diu que fa 20 anys que jugo en el mateix lloc, i és la realitat. De fet, el nom de Valtònic me'l vaig posar primer en el Counter, i ja va venir en el rap. Sí, i bueno, també he jugat en el League of Legends, he jugat a World of Warcraft, també m'ha agradat molt en el seu temps el joc Mythology, i bueno, ara només jugo a Counter-Strike i Valorant. Valorant també li fots? Sí, perquè és que en el Counter-Strike fa puta olla, hi ha molt de xetos, tio. I de la nostra lliga has pogut veure alguna coseta o no de Valorant? És que jo treballo de les 9 fins a les 5 i després tenc classe de 8 i mitja, 12 i mitja, i entre aquestes hores buides normalment vaig anar al gimnàs o netejo a casa meva, això no tinc temps de jugar i molt menys de veure gent jugar, saps? Això ja és que... Claro. La hòstia. I no, i la veritat que quan tinc un pot de temps pues, m'agrada mirar un capítol de Rick i Morty o de Final Space, o m'agrada mirar alguna cosa a la televisió, sobretot per aprendre anglès, perquè com he après anglès i com l'he millorat molt és mirant coses en anglès, i no vull perdre aquest costum de mirar un capítol d'alguna cosa en els dies. Entenc que els dos idiomes que has dit que has après, un és l'anglès, o sigui, com a fluid, i l'altre el francès. Sí, anglès i francès, sí. Era un dubte que tenia. I digue'm, perdó. En flamenc encara no m'he atrevit. No? Ha de ser xulo i difícil i xulo aprendre-li, saber parlar. Difícil que ja va escrit. I què t'anava a dir? Això que, clar, o sigui, ja tens un horari bastant apretat, però, bueno, pues se m'ha anat la pregunta, Job, la veritat. O sigui... Jo tinc una pregunta, ja li faig jo, i és, tot i que aquest horari tan apretat que tens, no has pensat a ficar-te dins del món de Twitch perquè realment ets una figura important dins la comunitat catalana i que si t'agrada els games, o sigui, els videojocs, t'agrada la música, t'agraden moltes coses, realment és com una plataforma on t'ha dit opina. Bueno, abans durant aquest estiu, que no he tingut classe, li he fotut moltes comptes. És a dir, jo tenc dues comptes, una global, i després tenc un altre Smurf, que jugo amb els amics, així que per trolejar un poc i per no perdre res. Fer més cajas, diguéssim. Sí, i ells sempre me diuen, tio, t'has de fer Twitch, no sé què, però si jo me fes Twitch, com que el meu valor polític a l'exili perdria molt de valor, saps? I reforçaria com aquells arguments que diuen no, és que aquell tio està allà fent un Erasmus, aquell tio viu allà de puta mare, no sé què, saps? I
crec que el meu exili perdria un valor polític que és molt més important que el meu entreteniment i que, no sé, que tampoc jo no sóc una persona com a super extrovertida ni ho sé fer, això que feies vosaltres, saps? No sé, jo soc m'ho part millor i soc més de jajas quan no hi ha la pressió del públic i això. De fet, jo soc raper i he cantat davant molta gent i això, però jo tenc pànic escènic i a vegades pues, me fa com molta vergonya, no? I no em mola. Crec que ens reunim 3 persones bastant introvertides i nosaltres ho descobrirem la setmana que ve, que anem a fer el primer event en directe, davant de gent. Així que la por escènica potser ens ve en aquell moment i ens en recordarem de tu, Valtònic. A mi algo que sempre m'hauria molat és anar pues, a jugar a una LAN, saps? I a un evento en plan per a jugar, no fer streaming. Això sí que m'hagués agradat. I jo ho podré fer aquí a Bèlgica. Si juga a CSL i ja t'he dit que hi ha molt bon jugador de Counter. Bueno, d'aquí poc nosaltres que estarem col·laborant amb la LAN Party de Mollerussa, ja miraràs el directe i així doncs vius una mica més de prop el que és una LAN, que jo per sort sí que he pogut anar unes quantes i la veritat que és una experiència molt bonica perquè fas molta comunitat i coneixes a molta gent que després jugues amb ells. Sí. De fet, lo guapo de jugar és que jo, és a dir, en la gent que més parlo, tipus de WhatsApp, de que m'intercanvi coses a Instagram i tal, és en gent que jugo, en el Valorant, en el final, la gent gaming pues, se converteixen en els teus col·legues i se converteixen en el teu cercle, no? I jo dono gràcies, no? I després també que jugar m'ha donat moltes habilitats a l'hora de resoldre problemes programant o habilitats cognitives, és a dir, a mi m'amola molt tot el tema de jugar i crec que gamer ho seré tota la vida. Jo crec que entrar a aquest món és complicat sortir, perquè al final d'alguna forma t'acabes lligant. I parlant aquí de programació, que ens has dit que estàs estudiant, tens algun pla de futur que vulguis dir, doncs, no sé, en uns 5 anys tinc pensat arribar aquí o fer això amb els estudis? La meva idea és viure a Nova Zelanda i anar allà i que allà és el paradís dels programadors. La meva idea és anar a viure allà o viure per Europa. Jo, la veritat que tampoc no sóc una persona que me veig 8 hores dirigit per algú i treballant per grans equips. Sempre he estat en projectes molt relacionats pues, en coses socials, en coses culturals, en política, on és més militant i això. No sé si hauria una empresa, però està clar que com a programador pues, m'arribaria a agradar poder anar a viure a Nova Zelanda i estar 8 hores programant i després anar a Caterra i passar de tot, saps? En plan, i el que fa la gent normal. El que faig ara mateix no és vida. Ho faig per algun dia pues, poder dedicar-me professionalment i només fer una jornada de 8 hores. Ho faig per algun dia. Perquè ara mateix són 15 hores programant en el dia, perquè clar, perquè som molt bons. Doncs moltes gràcies, Valtònic, per aquesta entrevista, per haver passat per aquí pel canal de... Bueno, no, ens diuen que no. Vale, pensàvem que havíem de tancar l'entrevista, però al final no, perdona. Ja que estem... Bueno, aprofito, per tota la gent que està en directe, que aneu llançant preguntes que intentarem contestar-les totes. Teniu molta gent en directe o no? Ara mateix, 54, acostumem a tenir molta gent, no sé què li ha passat a la gent avui, però... Som més alcaldes que ciutadans a Catalunya. Cert. I a vegades, o sigui, depèn del dia, arribem a bastanta gent, per això també estem fent aquest projecte amb Òmnium Ponent de fer créixer la llengua catalana. I això que estàvem parlant de tema programació i tot plegat, tinc curiositat perquè què programes, què fas, què crees, aplicacions, si es pot respondre. Sí, he començat amb aplicació mòbil, però després m'va agradar més tot el web. I ara pues, estic programant en web. Vaig treure el títol de Junior Developer i ara estic fent el títol de Full Stack Developer a un centre d'alt rendiment, que són bootcamps dissenyats a Silicon Valley, que te foten molta canya, que són
2 setmanes de teoria i després tenen una setmana per desenvolupar la pràctica sobre el mòdul que t'han donat i surts preparat a full stack per fer feina tant en el front-end com en el back-end. També vaig provar a fer jocs en Pygame, però no em va agradar. Per fer jocs has de ser molt matemàtic i a mi les matemàtiques ara se m'adonen bé perquè, se m'adonen bé en C+, que fa 3 anys, perquè en el mòbil quan vaig a cagar, quan estic en el tren, tot això, me dedico a fer problemes matemàtics per arribar a desenvolupar certa habilitat en les matemàtiques. Els jocs, per tant, els deixes més per l'oci perquè ets gamer, però no per fer. És que no t'entenc. Al final, sí que jugo molt d'ajedrez. Jo me costa centrar la meva atenció molt i en l'ajedrez, en els escacs, he aconseguit concentrar-me i ho faig com un poc d'entrenament de concentració, perquè al final la programació és molta concentració. I vosaltres a què jugueu? Nosaltres, a veure, jo sóc més de Valorant, la veritat, i doncs el Melo que és més de LOL. Jo sóc LOL player, la veritat, però clar, estic... Digues, perdó. En el Battle aquest, I tant, jo, a veure, el Valorant, i tant, et passo el nick i quin rango estàs ara mateix? No, cap d'entrar en el Valorant, vaig entrar la setmana passada i crec que tenc... Doncs perfecte, ja t'ensenyarem. Tens el mateix o millor nivell que el Hop i porta ja un jugant, així que ho tens perfecte. Ja me l'han fotut, tio. Què va? Crec que vos he donat només... El nom és Valtònic, mira si sóc simple. Però també vos he de donar un tag o alguna cosa així, o no? Sí, has de donar un tag, Però a veure, ho mirem en un moment. Jo de Valorant no en tinc ni idea. I el LOL... En el LOL sí que me'n pots agregar. El LOL t'agrego ara mateix. Quin és el teu nom en el LOL? És el mateix... Que Master Yi, segur, no? Master Yi, sí, no soc... Jugo jungla, però no... Ara jugo... O sigui, jo tinc un problema amb el LOL i és que jugo... No tinc cap posició fixa perquè al final no m'agrada cap. Tu què jugues? Tu quin rol? Estem a tot arreu. Full Vayne. Full Vayne? Sí. No ho hauria dit mai. Ostres, curiós, la veritat. Crec que han actualitzat el client i... Sí, ara també se m'està descarregant. I fa anys que li fots el LOL o no, però? Sí, quan va sortir, sí, deu fer... Sí, és que no sé amb exactitud com es compta, però jo crec que el LOL deu fer 6 o 7 anys. Per Twitter em comenten també des de realització que han deixat una pregunta i és si saps si un tal Carles juga al LOL. No. Lo que sí que es juguen les seves filles en el Fortnite. Sí o no? Sí. Ostres. El Fortnite sí, Fortnite com m'ha pegat de fora. Sí. Ahir l'he vist jugar alguna vegada a la Play 4 en un simulador d'avions o alguna així, no sé. Rotllo, vale, sí, lo típic això dels simuladors de camions i això també n'hi ha d'avions, no sé com se diu, Airplane Simulator o alguna així, pot ser? iFlight, no? Simulator. O també, sí, m'he tirat un triple bastant important, però bueno, és que al final, a veure, el món dels videojocs, doncs, que arriba a tothom i... Hombre, jo en el Fortnite no he jugat molt, però tenc bastanta intuïció perquè he jugat molt en PUBG. Ara no juga ningú perquè se l'han carregat, no l'han actualitzat i és una merda, però m'ha molat bastant el PUBG. Quan això, com el Valorant, que te cremes del counter perquè Valve és una merda, des d'aquí faig una crida a Valve a actualitzar el seu anti-cheating, que són un merdes, tio, que està ple de chetos, el counter, coi. La veritat que sí, però bueno, el Valorant amb el Vanguard encara sembla que ho estan aguantant i també té Riot darrere que té molts i molts diners. Ja. Poker gratis, no? En plan... Això fa sí, però... No? Però és que l'empresa és molt gran i ja té el LOL que també d'allí pot treure molts recursos. Tio, aquesta actualització és molt grossa, perquè ja t'he dit... Sí, és que... Crec que han... Jo a Brussel·les i m'està tardant. Han ajuntat, crec, tots els jocs en un client i podràs... O sigui, és un client de Riot i crec que podràs obrir tots els jocs de Riot des d'aquell client. Valtònic, és una llàstima perquè jo m'estaria una hora com a mínim parlant amb tu i estiraria,
perquè a mi m'agrada xerrar i aquí... Pau, passeu-me el vostre Discord, on vos reuniu i ja entrarem. Sí, jo t'he agregat pel LOL. Me dic Mellow i ja quan l'obris algun dia... Ja, bueno... I quan vulguis pots tornar, Valtònic? Nosaltres sempre seràs benvingut aquí, la veritat. Casa teva. I això és el Discord, no? Pots fer un equip de Valorant també i apuntar-te a la lliga, si d'aquí un temps tens més temps. Bueno, seria i increïble. me falta Game Sense, perquè no controla el tema de les habilitats, perquè no es contrasten habilitats, però Daini i mobilitat me vaig bastant bé. Pues ja està, és el que deia, millor que el Hop. Ja està, no cal més. Doncs, Valtònic, tot un plaer tenir-te per aquí. És una llàstima perquè també estem, com saps, fent la lliga i la partida ja fa una estona que ha començat, però això és casa teva, pots venir quan vulguis, convidadíssim que estàs, i ens peguem uns LOLs, uns Valorants i el que sigui algun dia. Salutacions al gat també, que com es diu? Double, com se cervesa. És una cervesa, és millor cervesa vela. Mira, ara Es passeja. se m'ha obert d'això. Com puc mirar la meva vida? Friend request, bueno, jo ho tinc en anglès, a dalt a la dreta, aquí. En el menú Perfecte. acceptat, en el menú. Sí, agregadíssim estic. I jo, Argucia Capet i el tag, la veritat que no ho sé. O Argucia Hop, qualsevol de les dos comptes. A quan se mira el tag, tio? Ni idea. El de Valorant jo no controlo. Pot ser que sigui EUW? O no? Sí, no? Mira, I és jo, número. Valtònic i EUW. Sí, això ho estàs dient a tothom, Que començarà a tirar tothom la Sí, mentre... Bueno, liada. no passa res, no passa res. Crec que en el vostre d'això hi fatxer, no? Crec que tenim una comunitat bastant sana, la veritat. Sí, es porten bastant bé, eh? Bueno. Hi ha alguns que estan plorant perquè volen veure la partida i, bueno, ara sí que sí, Valtònic, un plaer tenir-te per aquí. Anem pegant LOLs, Valorants i un altre dia te portem aquí i xerrem més, que ha estat tot un plaer i ens veiem en un futur. Que vagi tot molt bé per allí i tant de bo puguis arribar a Nova Zelanda. Idea per la comunitat en català molt necessari que hi hagi aquests espais. Gràcies. A tu. Gràcies a tu, adeu.